La primera recomanació per a un correcte enregistrament d'àudio amb el teu ordinador és que disposis d'uns auriculars amb micròfon integrat. En el cas que no en disposis, et recomanem que apaguis els altaveus, si és que els tens engegats, per tal d'evitar que el so s'acopli. Si tens uns auriculars amb micròfon integrat, el primer que hauràs de fer és connectar-lo a l'ordinador. Intenta trobar un lloc amb poc soroll ambient. Si pots, tanca la finestra, apaga la televisió i l'aire condicionat o qualsevol altre aparell que creguis que pot fer una mica de soroll. Una vegada fet això, hauràs de comprovar que el so entra correctament a l'ordinador. Per això hauràs d'anar al panell de control, hardware, so. Dins la finestra gravar es troba la configuració del micròfon. Fes doble clic sobre el micròfon per a que apareguin les opcions. A la finestra escoltar podràs fer petites comprovacions abans de començar a enregistrar. Per això hauràs de marcar la casella escoltar. Si ho escoltes a un volum molt baix, comprova el volum dels altaveus i si això no funciona, prova de pujar el nivell de sensibilitat del micròfon. Per això hauràs d'anar a la finestra Niveles i pujar el nivell fins a que ho escoltis correctament. Tingues en compte que quan més pugis el nivell del micròfon, més soroll extern entrarà. Quan ho tinguis tot configurat, desmarca la casella Escoltar abans de sortir del panell de control. En quant a la col·locació del micròfon respecte a la boca, t'aconsellem no col·locar-lo just a sota. És molt millor que ho facis just al davant. D'aquesta manera evitarem que al respirar, l'aire que traiem pel nas o la boca vagi directament al micròfon. També hauràs de tenir una distància prudencial entre el micròfon i la boca. Així evitaràs que el so es distorsioni. Si fas servir una eina com el Langblock Presenta o Videopack per enregistrar, també podràs configurar alguns paràmetres des de la mateixa aplicació. Quan premis el botó Gravar, apareixerà una finestra on hauràs de seleccionar Webcam. Hauràs de donar-li permís a l'aplicació per a que accedeixi a la teva càmera i micròfon. Si fas doble clic sobre la imatge i selecciones l'opció Configuració, a la pestanya del micròfon tindràs un apartat on pujar i baixar el nivell d'àudio que s'enregistra. Pots fer un parell de proves de so i guiar-te per la franja de colors. Quan parlis, el nivell d'àudio haurà d'estar en la zona groga, sense arribar a la zona vermella. Si deixes que el so sobrepassi la zona groga, distorsionarà, i si es queda per sota, s'escoltarà molt fluix. Esperem que aquests consells us hagin estat útils. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.